Hola, què tal? Molt bona nit. Fusió històrica a Catalunya. Els 6 centres tecnològics, entre ells el LAITAT, s'integren per formar un gran centre proveïdor de tecnologia industrial a tot el país. Un pas endavant que vol contribuir a convertir Catalunya en un país competitiu amb una indústria i tecnologia avançada i internacional. Us ho expliquem en uns moments, però abans repassem altres temes en titulars. Segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, el Vallès Occidental perdria el 0,2% de la població el 2025. Les previsions apunten a una disminució de població de més d'11.500 persones al 2018. El càncer de mama és un dels que té un índex de supervivència més elevat, un 80% superen la malaltia. Els avenços mèdics permeten no haver de triar entre seguretat i estètica. El juliol de 1963 es van organitzar les primeres colònies a Can Anglada. Per documentar la trajectòria de l'entitat s'ha editat un llibre escrit per Ricard Rivera. Ja ha començat el compte enrere per la 16a edició de la Mitja Marató de Terrassa. La cita atlètica per excel·lència a la nostra ciutat serà el 18 de gener. Aquest divendres s'ha presentat la cursa, que dona un salt qualitatiu amb la participació d'alguns dels millors fondistes del panorama nacional i internacional. I el Terrassa Futbol Club busca demà la quarta victòria consecutiva. Els de David Pirri visiten el Vilassar de Mar, un equip que ve de sumar dues derrotes seguides. L'objectiu dels eguerencs és instal·lar-se a la zona noble de la classificació. Els 6 centres tecnològics de Catalunya, entre ells el Terrassenc LAITAT, es fusionaran per formar un gran centre proveïdor de tecnologia industrial. Avui s'ha signat el conveni. Segons la Generalitat, d'aquí a 2 anys el centre generarà ingressos de 100 milions d'euros i farà més grans, competitives i innovadores les empreses catalanes. Els 6 centres tecnològics avançats de Tecnio han formalitzat aquest divendres al matí la seva integració. La signatura del conveni Marc regula el full de ruta i el calendari a seguir per Escam, B Digital, Satemsa, CTM, Barcelona Media i LAITAT. El conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, que ha presidit l'acte, l'ha qualificat d'històric per a la política industrial de Catalunya. Segons Puig, la creació d'un nou centre integrat ha d'esdevenir una estructura d'estat al servei de l'economia i les empreses catalanes. Amb el nou centre, a més, les pimes podran créixer, ser més competitives i accedir als nivells d'innovació i transferència tecnològica. Avui és un dia històric i és d'aquells dies en els que les declaracions sobre la prioritat industrial de Catalunya es materialitza en un àmbit molt important per garantir que d'aquí 15-20 anys aquest continuï sent un país competitiu, amb una indústria avançada, tecnològicament posada al dia, competitiva i oberta en un món global que cada vegada, evidentment, ens exigeix més i més adaptació als canvis. El president de LAITAT, Eusebi Sima, i la resta de representants dels centres han destacat que és un primer pas d'un projecte de país per augmentar les capacitats de Catalunya en innovació i multiplicar l'oferta de cada equipament. Aquest és un projecte que no és un projecte ni de la Generalitat, ni d'Escam, ni de LAITAT, ni de cap dels centres. Aquest és un projecte de país. Aquest és un projecte de Catalunya. Aquest és un projecte que es fa i tothom ens sacrificarem, uns més i altres menys, però per treballar per tenir a Catalunya, a casa nostra, un centre de referència que és el que ha de ser el capdavanter. El procés d'integració s'ha treballat durant els últims 5 anys. Es preserva l'activitat de cada centre i es garanteix la continuïtat dels 705 llocs de treball actuals. La Generalitat aportarà 45 milions d'euros fins al 2016 a través dels plans de suport plurianuals de desenvolupament. La integració tindrà 2 fases. Abans de finals d'any es fusionaran Escam, B Digital i Temsa. Gradualment s'aniran incorporant LAITAT, Barcelona Media i CTM. Aquests 3 centres prepararan un pla de transició que s'haurà de presentar abans de finals d'any i la integració es durà a terme abans del 2016. La Generalitat calcula que d'aquí 2 anys el nou centre generarà ingressos per valor de 100 milions d'euros, el doble del que van generar els 6 centres per separat l'any 2013. A més, el centre integrat tindrà més capacitat per captar recursos nacionals i internacionals, diuen.
La SACOT ha fet públics els premis que lliurarà durant la nit de l'empresari a Barcelona el proper 3 de novembre. En la 20a edició dels premis es lliuraran 14 reconeixements, dels quals 7 són per a empreses de la comarca i d'aquestes 4 són de Terrassa. Entre els guardonats hi ha l'empresari Víctor Grífols. La patronal SACOT ja ha fet públic el nom de les empreses guardonades aquest any. El lliurament es farà el dilluns 3 de novembre en el decurs de la nit de l'empresari, que per celebrar la 20a edició es celebrarà excepcionalment a Barcelona al Palau de Congressos de Catalunya. Es lliuraran 14 reconeixements, dels quals són per a empreses de la comarca i d'aquestes 4 de Terrassa. Són l'Associació Empresarial del Sector Audiovisual, Patrocí, la CEVIP com a gremi i associació, Expressa Geofísics en la categoria del valor d'emprendre de nova creació i Gamma Profit com a millor jove iniciativa empresarial. Fontgas rebrà el premi BBVA a la creació del valor social Jo Soy Empleo en la subcategoria d'empreses mitjanes. En empreses petites serà guardonada la Sant Cugatenca GFT IT Consulting i la d'empreses petites TIC Translations. SACOT reconeix l'empresa Fluidra de Sabadell com la més internacional, mentre que la rubinenca Hobby rebrà el premi Agarsat al lloc de treball més segur i saludable. L'empresa manresana de joieria Tous rebrà el premi al comerç més dinàmic, Intelligent Pharma de Barcelona el reconeixement a la innovació, el grup Sifu com a entitat integradora i la cooperativa Els Nous Rals de Viladecans com a valor d'emprendre dins la subcategoria de reempresa. La Fundació Mobile World és reconeguda per les millors pràctiques de l'administració pública. Víctor Grífols, president de l'empresa farmacèutica i material sanitari Grífols, serà distingit amb el reconeixement SACOT a la trajectòria professional i empresarial. Una nit que no seria possible. Avui l'alcaldable de Convergència i Unió per a les properes eleccions municipals a Terrassa, Miquel Samper, ha fet la seva presentació pública. Ho ha fet al barri de Montserrat, on va viure la seva infantesa. Ha estat acompanyat de Josep Rull, que li dona el relleu al capdavant dels convergents terrassens. La transparència i els drets socials seran els dos eixos de la seva campanya. El candidat de Convergència i Unió a l'alcaldia de Terrassa, l'advocat Miquel Samper, ha triat el barri de Montserrat per fer la seva presentació pública. El motiu, els seus orígens. És el barri on va viure fins als 7 anys. Volia deixar ben clar el meu compromís amb el meu origen territorial i amb el meu origen també d'humilitat. Això porta implícit, a l'haver vingut aquí, doncs, unes conseqüències que també han de quedar ben clares, que són la humilitat de la meva família, de la qual em sento terriblement orgullós. Miquel Samper ha mostrat el seu compromís amb el procés nacional i assegura que lluitar contra l'atur i aconseguir més drets socials seran els eixos de la seva campanya. I sobretot tot això, doncs, amb un llistó molt alt, terriblement alt, del que ha de ser a dia d'avui una acció a la política, que és la transparència i el poder retre comptes quan qualsevol persona ho necessiti i ho vulgui saber. Transparència com a eix principal i atur i drets socials pels terrassencs i terrassenques. A la seva presentació, Samper ha estat acompanyat de les persones que han fet possible la seva candidatura, entre ells l'anterior cap de llista, que s'ha encarregat de cedir-li el testimoni. Josep Rull està convençut de les possibilitats de Convergència i Unió d'accedir a l'alcaldia i de guanyar pes en un ajuntament que augura que estarà molt més fragmentat. Estem convençuts que és possible el canvi a Terrassa. I Convergència i Unió és l'instrument del canvi. I Miquel Samper és el que encapçalarà aquesta proposta de canvi necessari i possible a la ciutat de Terrassa. Estem molt a prop de poder fer aquest canvi històric després de pràcticament 40 anys governant exactament els mateixos. Miquel Samper concentrarà els seus esforços a treballar per afrontar aquest repte durant els propers 7 mesos. Per aquest motiu, dimitirà el proper dilluns del seu càrrec com a president del Consell de l'Advocacia Catalana i en un mes i mig deixarà la seva responsabilitat com a degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa. El Vallès Occidental podria perdre el 0,2% de la població el 2025, segons les dades estadístiques d'IDESCAT. Les previsions apunten a una disminució de la població de més d'11.000 persones de cara al 2018. En canvi, si mirem més enllà, de cara al 2026, es produiria una recuperació. Segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, la població catalana disminuirà a curt termini i es recuperarà a mitjà termini si es confirma la tendència de creixement de l'economia i basant-se en diverses hipòtesis de fecunditat, esperança de vida i fluxos migratoris. D'acord amb l'escenari mitjà de les projeccions de població de l'IDESCAT, la xifra dels 7,4 milions d'habitants de 2013 disminuiria fins als 7,3 milions el 2018 i tornaria a situar-se als 7,4 milions el 2026. A llarg termini, la població de Catalunya creixeria moderadament i el 2051 se situaria en gairebé 8 milions d'habitants.
Pel que fa a les comarques, la majoria perdran població a curt termini i el 2026 només una de cada quatre hauria recuperat la població de 2013. Al Vallès Occidental, les previsions de l'IDESCAT apunten a una disminució de població d'11.500 persones de cara al 2018, situant-se en 883.000 ciutadans davant dels 894.000 de 2013. En canvi, de cara al 2026 es produiria una recuperació. La comarca guanyaria 9.300 persones i arribaria als 892.500 habitants. Segons aquestes dades, el Vallès perdria un 0,2% de la població fins al 2025, és a dir, que la comarca tindria 2.211 persones menys. D'altra banda, l'informe de l'IDESCAT preveu que a Catalunya, l'horitzó de l'any 2026, la població menor de 45 anys haurà disminuït, mentre que la major de 45 anys haurà augmentat, i de cara al 2051 s'accentuarà l'envelliment global de la població, ja que el guany de població es concentrarà principalment en el grup de 65 anys i més. Les entitats que formen part del Pacte Terrassem pel Dret a Decidir donaran suport al procés participatiu i animen els terrassens a anar a votar el 9 de novembre. Així ho han decidit aquest dijous a la tarda en una assemblea celebrada al local de Minyons. Les entitats també han acordat seguir pressionant les institucions i polítics perquè els ciutadans puguin decidir legalment sobre el seu futur en un termini curt en el temps. Els integrants del Pacte Terrassem pel Dret a Decidir també demanen a la Generalitat que posi a disposició dels ciutadans el màxim d'espais possibles, públics o privats, per tal de poder facilitar els vots dels catalans al 9-N. En cas de que no es permeti votar el 9 de novembre, proposen fer una acció simbòlica reivindicativa i festiva davant dels col·legis electorals o ajuntaments. D'altra banda, durant l'assemblea, també s'ha decidit donar suport a les persones denunciades per haver col·laborat amb el multireferèndum i s'adhereixen al comunicat fet per procés constituent. Un Colliga ha preparat diverses activitats amb motiu del Dia Mundial contra el Càncer de Mama que se celebrarà aquest diumenge. Una d'elles és l'habitual parada informativa, com la instal·lada al Mercat de la Independència. El càncer de mama és el càncer més freqüent en les dones. Una de cada nou el pot patir al llarg de la seva vida. Però, afortunadament, és un dels que té un índex de curació més elevat. Un 80% superen la malaltia. Aquesta és una dada esperançadora enmig de les xifres que s'acostumen a donar en motiu del Dia Internacional del Càncer de Mama el 19 d'octubre. Oncolliga ha preparat diverses activitats fins diumenge. Una d'elles són les habituals parades informatives, com la instal·lada al Mercat de la Independència. La sensibilització, la informació i la prevenció són, com en tots els càncers, fonamentals. Els avenços mèdics, òbviament, també. Les actuals tècniques no obliguen a escollir entre seguretat mèdica i resultat estètic. S'ha avançat moltíssim, sobretot en els efectes secundaris. Després, ja anys enrere, quan hi havia un càncer de mama, era allò que diuen en castellà que muerto el perro, muerto la rabia. Moltes vegades tallaven el pit d'una manera imminent. Ara, la cirurgia conservadora, en aquests moments, preval per davant de la... quan, en comptes de ser radical, la conservadora va per davant. L'Agnès Reyes fa 20 anys va passar per un càncer de mama i avui és una testimoni d'Oncolliga per donar suport a les dones que han de superar la malaltia. És un dels serveis d'acompanyament que ofereix l'associació. Tenim un grup a Oncolliga de dones voluntàries testimonials que quan amb una dona l'operen de càncer de mama, el mateix hospital, tant Mútua de Terrassa com Hospital de Terrassa, com també Hospital General de Catalunya, per dir-ne alguns, ens avisen i va una dona paral·lela a l'edat perquè es pugui sentir identificada que hagi passat per lo mateix. Oncolliga ajuda i assessora més d'un centenar de dones amb càncer de mama a tota la comarca. Els ofereix atenció psicològica i nutricional, a més de cursos i exercicis. I dins d'aquesta programació d'Oncolliga, en el marc d'aquest Dia Internacional del Càncer de Mama, la Plaça Vella ha acollit aquesta tarda taules informatives amb la participació de voluntaris i professionals experts de la salut. El grup musical La Corranda hi ha actuat i s'han encès espelmes en solidaritat amb les malaltes d'aquest càncer. La programació també ha inclòs un taller per a infants, adolescents i grans sota el títol Vivències i desitjos.
La festa ha acabat amb l'enlairament de globus. Els actes continuaran dilluns a la tarda amb una conferència sobre els avenços en els tractaments de càncer de mama a càrrec de la doctora Sònia González, metgessa adjunta del Servei d'Oncologia de l'Hospital Universitari Mutu a Terrassa. A Sabadell, diumenge, hi haurà un mercat solidari a la plaça del Mercat Central i també una taula informativa i una encesa d'espelmes. El Banc de Sant, a la plaça del Doctor Robert, acull fins aquest dissabte la 8a edició de la Marató de Donació de Sang. Sota l'eslògan "Et cedim el testimoni", l'objectiu és omplir les reserves de sang, però sobretot captar donants joves. Ahir dijous es va obrir aquesta marató amb un total de 109 persones que van donar sang. La Marató vol sensibilitzar sobre la importància d'aquest fet. Cada dia calen 1.000 donacions a Catalunya per atendre les necessitats dels malalts. És per això que la festa ha de servir per facilitar aquesta acció. Entre les activitats destaquen degustacions de fruita fresca, diversos refrigeris i dissabte classes de zumba, actuacions musicals de grups de cultura popular i el sorteig d'obsequis. Aquests actes compten amb el suport d'alumnes de l'IES Cavall Bernat i de l'Escola Tecnos. La Marató de Donació de Sang està organitzada pel Banc de Sang i Teixits amb la col·laboració de l'Ajuntament, l'Associació de Donants del Vallès Occidental i Mutua de Terrassa. Marxem ara fins a les Fonts, on Càritas té un hort destinat als seus usuaris. Són 13 parcel·les que conreen majoritàriament senegalesos i marroquins. Aquest divendres han visitat l'hort els regidors Antoni Salvador, Eva Herrero i Lluís Amelgares. Són productes cultivats i collits per usuaris de Càritas a l'hort habilitat a la finca de Can Ribes, a les Fonts. S'hi treballa des del febrer en uns terrenys cedits pel propietari de la finca, que volia col·laborar amb l'entitat solidària que depèn de l'arxiprestat. Dels terrenys n'han sortit 13 parcel·les, però en funcionament només n'hi ha una desena. Cadascuna, excepte la dels voluntaris, és gestionada per un usuari de Càritas, bàsicament senegalesos i marroquins. Tot el que recullen és per consum propi i pels amics. Tinc un veí que és l'amo de tota aquesta, bueno, d'aquesta propietat, i ell tenia ganes, doncs, de col·laborar d'alguna manera amb Càritas i em va dir, si no podríem fer un hort. I va ser així que jo vaig dir, doncs potser sí. Aquí inicialment hi havia una hípica, que ara l'havien tancat i ja no funcionava, i llavors el Josep Domènech, que és el propietari d'això, ens va oferir aquest. Llavors, esclar, ja al mirar-ho ja era molt diferent, perquè era un lloc pla. Cada dijous els ve un professional de l'horticultura per continuar formant els usuaris i resoldre dubtes. És la Càritas que m'ha donat aquesta oportunitat per tenir un hort per consumir, saps? I que sempre, cada dia, jo vinc aquí per fer coses, per plantar coses de Senegal i d'aquí. Nosaltres fem un seguiment més de recolzament, perquè feines hi ha moltíssimes i anem fent un cop de mà. A tot, una mica de tot. Ara, un cop l'hort funciona amb normalitat, Càritas visitarà horts similars d'altres poblacions per estudiar si segueixen destinant la collita a l'autoconsum de cada usuari o bé si en destinen una part a la venda o a fer cistelles per a famílies necessitades. Aquest divendres han visitat l'hort els regidors Antoni Salvador, Eva Herrero i Lluís Amelgares. L'Ajuntament de Terrassa ha donat resposta a la vulnerabilitat residencial d'emergència d'una família de 5 membres amb 3 menors. El mes d'agost ja va atendre aquesta família perquè va perdre l'habitatge per una dació en pagament no negociada per l'Ajuntament. La passada nit la família va decidir ocupar un habitatge de propietat d'un particular i la policia, a demanda dels veïns, l'aturava. Aquest matí s'ha atès a la família després que la PAC es concentrés davant la seu de serveis socials. Aquesta família exposa que es troba sense habitatge ja que la situació li ha canviat i actualment ja no compta amb el suport familiar i, per tant, es troba sense sostre. En aquest sentit, l'Ajuntament ha ofert un habitatge d'emergència provisional i ha iniciat els tràmits per aconseguir un nou habitatge amb lloguer social, mitjançant el Servei de Polítiques Socials d'Habitatge i també sol·licitant un habitatge al Fondo Social de la Vivienda. Un llibre commemora el 50è aniversari de les primeres colònies a Can Anglada. L'obra està escrita pel periodista, professor i company d'aquesta casa, Ricard Rivera. Grup Colònies Can Anglada, 50 anys a les primeres colònies, compila la trajectòria de l'entitat i la contextualitza en la història general.
El juliol de 1963 es van organitzar les primeres colònies al barri de Can Anglada. Els pares d'aquells nens i nenes van pagar 100 pessetes per 10 dies d'estada. Per documentar aquests 50 anys s'ha editat un llibre que s'ha presentat aquest dijous a la tarda a la seu de la mateixa entitat. Grup Colònies Can Anglada, 50 anys de les primeres colònies, repassa en les seves 144 pàgines la trajectòria de l'entitat i la contextualitza en la història general. És com l'entitat i com les colònies neixen vinculades a l'Església, però en un barri de tradició obrera, un barri lluitador, un barri amb una activitat sindical, política, ideològica molt intensa en els anys 60 i 70. És un barri on coincideixen gent de moltes ideologies diferents, de molts pensaments diferents, però que busquen sempre nexes en comú. Els valors al voltant de l'educació en el lleure i el record a totes les persones de diferents generacions que han passat per l'entitat han centrat bona part dels discursos. Valors com el compromís social, valors com la senzillesa, valors com la generositat, valors com la professionalitat i la il·lusió, que marquen una trajectòria. Un record d'agraïment a tantes persones que han treballat, que han suat, que s'han complicat la vida, gràcies a Déu, gràcies a ells també. Una de les monitores dels principis recorda que feien rifes i sortejos per recollir diners per a les famílies que no podien pagar l'estada i que tothom hi col·laborava. Llavors hi havia mares que anaven a ajudar a la cuina, n'hi havia doncs, pares que anaven amb el cotxe a portar coses per no fer gasto, vull dir, perquè només fos a l'autocar que portés, vull dir que va ser uns inicis difícils, però sí que haig de dir que hi ha hagut persones molt treballadores amb uns principis molt macos. Per cloure el 50è aniversari i per després de Setmana Santa s'ha previst una estada d'un cap de setmana intergeneracional a la Casa de Colònies de la Selva. El Casal Cívic del Pla del Bonaire ha acollit aquesta tarda de divendres el 19è homenatge de la gent gran d'aquest barri. L'activitat està organitzada per l'Associació de Veïns i compta habitualment amb actuacions musicals. Una trentena de persones ha assistit a la celebració. Moltes persones grans del barri, però també d'altres generacions que han gaudit de l'espectacle. És també tradició que s'entregui un obsequi commemoratiu de la Diada a l'àvia i a l'avi de més edat del barri inscrits en aquest acte. Avui l'atletisme, el futbol i el waterpolo omplen el bloc d'esports. Ens ho explica tot Joan Gutiérrez. Fins ara. Bona nit. A la mitja marató de Terrassa ja escalfa motors. La cita serà el 18 de gener. L'organització ha presentat avui la cursa de manera oficial. Volen que torni a ser una festa i fins i tot podria haver-hi una prova pels més petits. El que està clar, però, és que la 16a edició de la mitja presentarà un cartell de luxe amb alguns dels millors atletes. Bon dia. Queden 3 mesos perquè es doni el tret de sortida de la 16a mitja marató Ciutat de Terrassa, la cita atlètica per excel·lència a la ciutat, que tindrà lloc el 18 de gener. Es preveu que més de 3.500 corredors tornin a recórrer els carrers de Terrassa, ja sigui la cursa Santi Centelles de 5 km o a la prova dels 21 km. En aquesta edició, tot i que no està confirmat del tot, podria haver una cursa per als més petits el dia abans de la mitja. Aquesta és una de les novetats que s'ha avançat aquest divendres durant la presentació pública de la prova. La mitja de Terrassa vol mantenir el seu caràcter festiu i participatiu, però també donar un salt de qualitat a nivell esportiu. Hi ha prevista la participació dels millors fundistes espanyols i també europeus. Hi haurà atletes professionals. Per què? Bé, perquè Terrassa és la nostra ciutat i volem que hi hagi el millor. Amb quin objectiu? Doncs volem que a la mitja marató hi hagi una marca, un temps, de nivell internacional. I per tant, doncs vindran els millors corredors en aquests moments del país. L'actual campió d'Espanya de marató, Carles Castillejo, encapçala un cartell de luxe on també hi seran l'actual plusmarquista de la mitja de Terrassa, Nacho Cáceres, Rafa Iglesias, José Carlos Hernández, Abdel Ait, Just Sociat i el guanyador de l'any passat, Abderrahim El Jafari. L'olímpica Vanessa Veiga és la principal candidata a la victòria en la categoria femenina. Durant la presentació s'ha donat a conèixer el cartell de la cursa, obra del fotògraf terrassenc Jordi Canyameres.
Una imatge que és un clar reflex dels valors que transmet la mitja. Transmet aquests valors de la convivència, aquests valors de la participació i de la diversitat. També dic que la mitja marató hi afegeix un element molt important, que de fet els últims anys també s'ha treballat molt, que és el tema de la solidaritat i la vessant més socials, amb accions doncs, com poden ser la recollida d'aliments, accions solidàries vinculades a diferents ONGs de la ciutat, o també, una vegada més, la reducció del 50% de la inscripció a les persones en situació d'atur. El recorregut pràcticament no té canvis i només s'ha modificat la sortida, que s'endarrirà uns metres, i l'arribada al mateix passeig el 22 de juliol. El pressupost d'aquesta 16a edició supera els 200.000 euros. No deixem l'àmbit de l'atletisme. Aquest dissabte se celebra l'última prova del circuit de curses Activa't. És, sens dubte, la més exigent de totes. Estem parlant dels 100 quilòmetres en pista Ciutat de Terrassa, a Can Llofresa. S'han inscrit 102 atletes en les diferents curses programades. Hi haurà 15 valents, 14 homes i una dona que intentaran completar els 100 quilòmetres i 15 més, 13 homes i dues dones, als 50. Les 7 i les 10 del matí, respectivament, són les hores previstes per la sortida de totes dues curses. A la tarda tindrà lloc la resta de proves, la femenina de 5 quilòmetres, la masculina de 10 i la infantil de 1,5 km. Serà una jornada, però, també molt entranyable, ja que l'Ajuntament i l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa homenatjaran la figura de Josep Planes, una persona que sense ella no s'entendria l'atletisme de la nostra ciutat. Ja fa temps que havíem demanat un reconeixement al que va ser l'alma mater de l'atletisme aquí a Terrassa des dels anys 30, que va ser en Josep Planes, i llavors considerem que és just el reconeixement que se li farà. Es farà a les pistes d'atletisme, s'instal·larà una placa i demà farem l'acte commemoratiu de reconeixement d'aquesta figura atlètica important de la ciutat. El Terrassa Futbol Club vol prorrogar demà la bona ratxa al camp del Vilassar de Mar. L'equip entrenat per David Pirri suma 3 victòries consecutives, mentre que el seu rival ha perdut els 2 últims partits. El tècnic del Terrassa recupera Diego per aquest partit. El Terrassa vol prorrogar la dinàmica positiva de les 3 últimes jornades i sumar una nova victòria que el catapultaria a la zona noble de la classificació. El conjunt de David Pirri visita aquest dissabte el Vilassar de Mar, un rival que acostuma a fer-se fort a casa, tot i que ve de 2 ensopegades consecutives. Derrota contundent per 4-0 al camp del Martinenc i diumenge passat derrota a casa davant del Gavà per 2-3. Un partit aquest últim que va suposar les expulsions del porter Imanol i de l'exterracista Peque. Dues baixes, doncs, molt sensibles per rebre l'equip més en forma de les últimes 2 setmanes. Tot i això, el tècnic del Terrassa no vol confiances i adverteix del perill que amaga el conjunt maresmenc, que només té un punt menys que els agarencs. Sí, és un equip que a pesar del partit de Gavà, juguen bien en casa, és un equip ofensiu y es un equipo peligroso, es un equipo que en casa están fuertes, pero bueno, también íbamos con los mismos números a Manlleu y conseguimos ganar. Nosotros, independientemente del rival, nosotros somos el Terrassa y vamos con nuestra propia identidad y vamos a ir a sacarlo adelante. Però el Terrassa està en ratxa. Tots els jugadors se senten importants en aquest equip i ho volen aprofitar per sumar 3 punts més. Ni miro currículum, ni miro experiencia, ni miro DNIs. El que esté bien, juega y... Y así creo que se crea la competitividad y así se crea la competencia entre posiciones y se crea que todo el equipo vaya a una y el que le toque jugar, el que le toque participar, que lo dé todo. Nosotros en ningún momento vamos a especular ni con el partido, ni con el resultado, ni porque hemos conseguido 9 puntos vamos a no buscar esos 12. No. Ahora mucho más que nunca y aprovechar esa dinámica y aprovechar cómo está el grupo para sacarlo adelante. Per visitar el Vilassar, David Pirri recupera Diego. Són baixes una setmana més per lesió Romo, Josep Casasayas i Montero. Daniel López Morente, del Col·legi de Girona, dirigirà aquest partit, que començarà a 6:15 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. El Club Natació Terrassa vol sumar aquest dissabte 2 victòries a la divisió d'honor masculina i femenina de waterpolo. El conjunt de Xavi Pérez visita el Club Natació Rubí, mentre que el de Dainar s'enfronta al Club Natació Barcelona a l'àrea olímpica a partir de les 6 de la tarda. Aquest últim és partit corresponent a la tercera jornada de Lliga. Després de 2 triomfs consecutius, els agarencs busquen sumar 9 punts de 9 possibles per poder així
treure lideratge al canoe. Aquests dos equips són els únics que han sumat fins ara els 6 punts. El Club Natació Barcelona porta un balanç d'una victòria i una derrota. Ja no és l'equip potent de fa unes temporades i es renova any rere any. Fins a 8 novetats presenta la plantilla d'aquesta temporada, on destaca el retorn de Joel Esteller. El tècnic Agarem, però, adverteix del perill de tots els equips de tots els equips que ha entrenat Toni Esteller. És un equip que pràcticament any a any s'ha anat refent. És un equip que per nosaltres és molt desconegut. El que sí, estic segur que és un equip molt ordenat, molt organitzat, i que, bueno, que segur que donarà treball, feina, perquè és un equip que té sempre molta empenta. Els equips del Barcelona, del Toni Esteller, tenen sempre molta empenta. Són molt ambiciosos amb allò que fan, creuen en el que fan, donen sempre molt treball. I, bueno, jo suposo que la falta aquesta de coordinació d'un equip novell, doncs la supleixen amb treball, amb ganes, amb actitud, i, bueno, és això que ens esperem, un partit on hem de treballar, hem d'estar encertats un altre cop. Doncs, com hem pogut veure, Laura Dalinar, prudent sempre quan toca parlar de rivals, tot i que a priori surt com a favorita en aquest enfrontament. Dilluns repassem tot el cap de setmana que donen de si la jornada d'hoquei herba, de waterpolo. A veure si el Terrassa suma aquesta quarta victòria consecutiva. A veure què fan aquests de futbol. Molt bé. Vinga, gràcies, Vinga, Joan. Vinga, bona setmana. Adéu. Fins al 23 de novembre es pot visitar a la sala Montconill de la plaça Didó l'exposició Todo por la Praxis, d'Albert Benavent i Lucía Piedra. Todo por la Praxis, relacions ortogràfiques en el temps de revolta, va ser l'obra guanyadora de Terrassa Comissariat 2014. Les accions incloses en aquesta activitat ocupen l'espai 2 de la sala Montconill durant tot aquest any. El projecte consta d'una selecció de 8 exposicions individuals que se centren en el llenguatge de la producció artística i la creació de noves realitats i conceptes. Terrassa Comissariat està promogut pel Servei de Cultura de l'Ajuntament d'acord amb el programa d'Arts Visuals. El seu objectiu és promocionar les pràctiques artístiques contemporànies. El projecte guanyador es beneficia de 8.000 euros, dels quals 2.680 euros són per l'autor, mentre que el 66,5% restant està destinat a remunerar els artistes i a produir i editar una publicació general del cicle. Amb aquesta exposició ens acomiadem, i amb la música del grup Adversaris i la cançó No Fear. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Que passeu un bon cap de setmana. Fins dilluns. Organitza la ràbia, controlo el tempo més viu que mai. Jo estic atent d'un ciberespai. Jo rebeto tu caçant el hype, encetem els bancs com Bonnie Clyde a la mà. Però tenim un clau, volem un plat de taula i un tros de pa. Prou, no ho demanem, sisplau, som el vostre si la nit cau. Cap por, saps, no? Hem assumit el risc. No fear, it's not when fear is absent. It's when you absolutely passionate about the life that's past it. Battle trans shit.